Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts un altre matí més al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que ens agrada parlar, abordar diferents qüestions d'interès i d'actualitat que afecten a la comunitat de Tarragona i avui volem parlar de la universitat i d'un servei d'atenció psicològica a l'estudiant de la Universitat Rovira i Virgili. Un servei que té un interès especial en aquest temps de pandèmia, després de 2 anys de pandèmia, perquè segur que ha tingut un impacte més gran en el col·lectiu d'estudiants universitaris. En volem parlar amb una de les seves responsables, la professora Fina Canals, professora del Departament de Psicologia de la Universitat Rovira i Virgili. Fina Canals, molt bon dia. Molt bon dia. Quan es crea? Que tingueu bon dia. Quan es crea, Fina, aquest servei d'atenció psicològica a l'estudiant i en què consisteix, de fet, el servei? Bé, aquest servei, tal qual està funcionant avui en dia, fa un parell de cursos acadèmics. Però el servei estava externalitzat i funcionava des de feia uns 6 anys aproximadament. El que passa que, clar, què ha passat? Portar-ho des de la mateixa URB, el coneixement que han tingut els estudiants i que ha coincidit, a més, amb l'etapa post-Covid, doncs ha comportat un increment de demanda espectacular. I, per tant, ara, des de fa 2 cursos, el servei va a càrrec de 2 professores, no?, del Servei de Psicologia, del Departament de Psicologia. Sí, la universitat ens va fer aquesta sol·licitud i se n'ha encarregat el Departament de Psicologia amb la professora Anna Huguet i jo mateixa. Uh-huh. Aleshores, és un servei no específicament d'intervenció, sinó d'orientació i assessorament als estudiants, perquè només podem donar 3 sessions per alumne, per poder donar una cabuda més globalitzada amb aquest grup de població. I com funciona el servei? M'imagino que un estudiant es posa en contacte amb vosaltres, hi ha una primera visita concertada i a partir d'aquí, com diu, orienteu i assessoreu aquests joves, no? Sí. El servei està pensat tant per l'alumne, que pot tenir problemes més de tipus acadèmic, que poden estar relacionats amb aspectes personals o de l'entorn, però també amb aspectes estrictament individuals, que és la majoria dels que ens trobem, que són problemes emocionals relacionats amb ansietat o amb períodes en què aquest jove està passant per situacions d'estrès que li costa poder afrontar. Aleshores, primer de tot, la tasca ha sigut donar coneixement d'aquest servei. Si no es coneix, no se'n pot fer ús. Per tant, això ha sigut el primer pas en aquests 2 anys. I després l'alumne utilitza a través d'un correu electrònic, fa la demanda. Nosaltres concertem amb l'alumne la cita, com li vagi millor, tipus online o tipus presencial. Al fer-ho persones de la mateixa URB, això ens permet anar ajustant, no?, en relació al nostre horari, el dels estudiants, el poder tenir un horari més flexible de cites. Aleshores fem una primera cita on primer és això, s'aborda el problema i una mica ja comencem a donar orientacions. Si és un problema que pensem que el podem ajudar, no?, en aquestes 3 sessions, no es fa derivació, però si al llarg d'aquestes 3 sessions es veu que aquest jove necessita una intervenció psicològica o mèdica, no?, o psiquiàtrica, per poder ajudar a tirar endavant,
Així es fa una derivació i si a la primera visita doncs, ja es veu que això és important fer-ho, ho fem ja a la primera visita. Queda clar. I aleshores, què us esteu trobant? Per exemple, quines dades teniu d'aquest curs, que encara no ha finalitzat, però que hi ha encara la recta final? Quina tipologia de casos us estan arribant al servei, Fina? Doncs principalment són situacions emocionals. Això és la queixa, la demanda número 1. Problemes emocionals relacionats amb ansietat, amb depressió, moltes vegades conseqüents pues, a situacions d'estrès que no s'han pogut abordar i que això dona conseqüències tant en el funcionament de vida d'aquest jove com també en el funcionament acadèmic específicament. Aquestes són els casos que teniu. Ja, com que ja vau funcionar des de fa 2 anys, m'imagino que teniu també les dades del curs 2020-2021, que clar, a més coincideix amb l'esclat més fort de la pandèmia. Heu notat alguna diferència entre aquest curs encara en marxa i el curs anterior? Hem notat més augment de casos. El que passa que, clar, els va notar molt el canvi entre els anys anteriors i aquest curs 2000, i el curs passat, 2020-2021, perquè vam com a quintuplicar els números de persones ateses, no? I aquest any doncs ja portem a hores d'ara també, vull dir, incrementat molt respecte al curs anterior. Què ha fet això? L'any passat pensem que va estar ocasionat per dos coses, no? Una, el post-Covid. L'any passat totes les visites es van fer online. I l'altra cosa és el coneixement que es va anar donant, també la difusió que es va fer del servei als alumnes. Aquest any aquesta difusió s'ha continuat fent. I a més, també entre ells ha anat una mica el boca a boca. També els responsables d'ensenyament o professors també han tingut coneixement del servei, amb el que quan han tingut demanda, no?, d'algun dels seus alumnes tutoritzats o que els hi han anat amb problemes, els han pogut derivar també al servei. I aquest any hi ha hagut un tercer aspecte que també ha fet que a hores d'ara doni més coneixement del servei i, per tant, més demanda, que és que amb la intenció de poder aportar un programa d'intervenció amb evidència científica perquè els estudiants en puguin fer un ús online d'aquest programa d'intervenció per problemes emocionals, s'està fent des de fa un mes una enquesta que puguin respondre tot l'alumnat sobre com ells se senten, quin és l'estat de salut mental, no? Principalment des del punt de vista emocional, però també de problemes secundaris o associats amb aquests problemes emocionals. I també preguntar-los què els semblaria poder tenir una intervenció, no?, que ells poguessin autogestionar i nosaltres acompanyar des d'aquest servei. Això ha fet que el divendres passat tinguéssim 1.875 ja enquestes contestades. I, per tant, al fer aquestes enquestes, això ha donat més coneixement del servei. No? Uh-huh. Aquesta enquesta la lidera la meva companya, la professora Anna Huguet. I, per tant, a partir d'aquest coneixement, doncs, hem tingut molta més demanda aquest darrer mes. Déu-n'hi-do. Això vol dir que tindran encara segurament més demanda en els propers cursos. Tot i així, li volia preguntar si, clar, tots aquests problemes de salut emocional que vostès han pogut atendre creuen que en bona part estan causats, tenen darrere fons, la pandèmia. A veure... O això és difícil de determinar. Sí, és difícil determinar, perquè no ho podem dir per la demanda, per l'increment de la demanda al servei, perquè, com li he dit, hi ha altres factors que ens poden explicar aquest increment.
El que sí que sabem a través de la literatura científica és que la pandèmia ha augmentat els problemes de salut mental i amb les persones que en tenien ha empitjorat l'atenció a la seva salut i, per tant, s'ha incrementat el malestar i la interferència que han tingut les persones amb els problemes. I dintre d'aquest increment de problemes de salut mental, l'edat en què han augmentat més és al final de l'adolescència o l'adolescència i la joventut. I dintre d'aquests problemes, sobretot els problemes emocionals. Això sí que ho sabem. Nosaltres no ho podem concretar específicament en el nostre cas, però sí que se sap a nivell global poblacional, d'Espanya i de fora, i que han augmentat també els comportaments suïcides i que han augmentat els problemes de comportament alimentari. Durant tot aquest temps, tots els joves i adolescents han estat moltes més hores connectats a les xarxes socials, i sense poder sortir, amb un aïllament social. I, per tant, tot això els hi ha empitjorat, ha donat problemes de salut mental a nivell emocional. Sí que veiem que molts s'han donat, no?, el que ens diuen, a partir de l'etapa Covid, però podríem dir que s'han potser desencadenat, no?, en persones amb una certa susceptibilitat. Les pors han augmentat molt. Podem dir que, en part, probablement hagi estat causat per això, encara que no tot ha sigut causat per la pandèmia. Pensem que el problema no és que no hi hagin problemes de salut emocional quan es miren, no?, a les persones que estan ateses, sinó que moltes d'aquestes persones no arriben a ser ateses perquè no fan la demanda. La majoria... Aquest és el problema. Liliana va dir que la majoria de casos, però, són lleus o déu-n'hi-do els que han de derivar a centres de salut? Hi ha casos lleus i hi ha altres que s'han de derivar perquè es veu clar que necessiten una intervenció psicològica més persistent o potser la probabilitat de que els pugui ajudar un altre tipus d'intervenció mèdica. I per les estadístiques que deuen tenir, senyora Canals, predominen més els nois i les noies de primer curs, per exemple, que no de quart? Abans ara ens parlava, no?, de l'adolescència, d'aquesta primera joventut com segurament més afectada. Predominen potser més els alumnes dels primers cursos i a nivell de gènere, més nois que noies o al revés, més noies que nois? A veure, tenim de tots els nivells educatius. Vull dir, tenim alumnes que estan en el primer i el segon any, perquè per molts que estan enguany a segon, cursant segon, és com si fos un primer curs, perquè l'any passat va ser majoritàriament online, a excepció de graus que feien pràctiques que havien de ser presencials. Per tant, el segon curs d'enguany és com si haguessin començat primer. Per tant, sí, hi ha una part bastant considerable, potser que és de primer i segon, però també dels últims cursos. De quan acaben, no?, que hi ha aquesta situació d'estrès de l'últim any, del que faré, què em passarà, i també de persones quan estan fent el doctorat, que és un altre període també estressant a la vida de l'estudiant que s'està formant. I un altre grup vulnerable són els estudiants que venen de fora. Això també ho hem vist, i és potser no només de països de fora d'Espanya, no?, sinó també de joves que venen a estudiar a la Rovira i Virgili
i que venen de i que venen d'altres comunitats, no? I per tant s'han hagut de traslladar fora del seu lloc habitual de residència. Molt interessant. Totes les qüestions, tots els detalls, totes les casuístiques que ens explica Fina Canals des d'aquest servei d'atenció psicològica a l'estudiant de la URB. Moltes gràcies per atendre aquesta invitació, a parlar-ne, a donar a conèixer a la societat tarragonina aquest servei. Felicitats per la iniciativa i que vagi molt bé, perquè ja entenem, per tot el que ens ha explicat, que tenen feina i que segurament hauran d'atendre cada cop més peticions d'assessorament per part de la gent jove universitària. Moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres per ajudar-nos a difondre. Gràcies a... Adéu, que tingueu bon dia. Gràcies i bon dia. Fina Canals, professora del Departament de Psicologia de la URB i una de les responsables d'aquest servei d'atenció psicològica a l'estudiant universitari. Avui, la convidada del Bon Dia a Tarragona.